siempre jugando contra Kiev, contra esta gente, vergonzoso. El caso es que siempre nos hacen la misma estos desgraciados. Es que el árbitro es gilipollas y no saben jugar al fútbol, nada más que saben mentir, tronco. Lo hemos visto yo, todos los que estamos aquí, los que están en Cataluña, todos. Menudo robo, con mayúsculas. Prepara. Encén les orelles. Molt bé, Joaquim, doncs un plaer començar aquest sisè podcast, Encén les orelles, edició número 6. Després d'haver guanyat, ostres, per 5-2 al Real Madrid a la Copa d'Aràbia Saudita. Sí. Estem molt contents, sé que l'estaves veient. Bueno, bàsicament em vas estar passant tots els gols per... No entenc, per passes per vídeos de videoreacció dels gols. Bona nit i bueno, estava badalona veient el partit. El Barça de tant en tant ens dona unes alegries tan grans com aquesta i bueno, aquest any ja portem 2 grans alegries contra el Madrid i encara falta un tercer partit de Lliga. A veure, amb la franquesa a la mà, voldria que em contestessis a priori abans de començar el partit, és a dir, les hores prèvies, quin era el pronòstic que en el teu interior feies de cara que anàvem a guanyar, anàvem a perdre? Jo estava bastant convençut de que tornava a caure una golejada, perquè veia el Barça bastant en forma i jo fins i tot quan va marcar el primer gol al Madrid, jo vaig pensar, dic, bueno, no passa res, hem tingut 2 grans ocasions als primers 2 minuts del partit, al minut 4 marca Mbappé, però jo estava convençut de que el Barça remuntaria. Sí, perquè realment estava jugant molt bé. I, de fet, al final el que vaig pensar jo va ser el que realment va passar. És a dir, aleshores estàvem en sintonia. Sí, jo també estava convençut que anàvem a guanyar, vaja. El que passa... El Madrid és que no està jugant a res aquesta temporada. Està traient els resultats amb com aquell qui diu, de casualitat i amb molta sort. I jo sé que Hansi Flick li té agafada la mida a Ancelotti i la veritat és que sí, que Hansi Flick està fent uns plantejaments tècnics contra el Madrid molt bons. Estem jugant al contracop, perquè si t'hi fixes, els 4 dels 5 gols del Barça, només el gol de penal és en atac estàtic, els altres 4 gols venen en contracop. És quan el Barça carbura, vull dir, almenys amb Hansi Flick. Aquest Barça, és que si tu agafem ara l'estadística, jo crec que més de la meitat dels gols els hem marcat així. En contraatac o, allò típic, contraatac que perd la pilota al rival al mig camp i, 2 o 3 passes, així, o amb única sort. Superpasse del Koundé, mare de Déu senyor. Mira que aquest senyor a mi, com suposo que altres persones no em feia el pes, però realment el passe, no? Ara m'estic anant una mica per sobre del resum del partit, però el passe que li va fotre amb en Rafinha, que va rematar de cap a Van Persie, aquell gol, sensacional, Tots van ser bons, Sensacional, la veritat. Sí, i a part això que deies que t'imaginaves si guanyàvem, perdíem, és el que sempre dic, vull dir, el que és del Barça normalment està rodejat de gent culer, pessimista, quan juguem amb el Madrid, no? Això és una cosa normal, jo sempre m'ho trobo. Jo puc ser pessimista si realment som una banda, no? Però si som competitius i tal, jo sempre intento posar-me la pell del Madrid, no? I això, per exemple, és el que deia el meu pare, que vam veure el partit junts, i jo li deia, tu has de tenir en compte que ells també tenen sentiments i venen que els van guanyar ja a casa seva, 4-0. Sí, ells són els que venen cagats, no? Però des d'aquí, des de Can Barça, moltes vegades això, jo crec que la gent no es pot posar les sabates del rival, I jo crec que... Comentaris molt crítics del Madrid, La gent està molt cremada amb Ancelotti i amb el Madrid, que estan jugant molt malament aquesta temporada. És a dir, que ells també eren pessimistes, també. Eren pessimistes i et dic una cosa, ni tan sols amb l'1-0 a favor, ells mentalment se sentien guanyadors d'aquell partit. No. Jo crec que va passar això. Després, òbviament, el regal que ens va fotre aquell Camavinga, no sé, té un nom d'aquests així, clar, els va desmuntar totalment. Però és que igualment, amb el 5-2, que sí que és veritat, que a nosaltres ens va tallar el rotllo, el 5-2, perquè fins i tot a TV3, no, Catalunya Ràdio estava escoltant,
estaven dient que jo podia acabar 8-1, vull dir que perquè diguin això aquesta gent... Ara, meva, sí, i tant que podia acabar 8-1. Sí. Però, bueno, que després el Madrid amb el 5-2, home, a veure, és una perspectiva molt feixuga. Aixecar 3 gols, bueno, si vols guanyar el partit, marcar 4 gols, realment això s'has de ser molt optimista, però és que el Madrid no va fer cap intent real d'intentar el partit o retallar, no? No van tenir pràcticament ocasions. No van tenir ocasions. Jo crec que és per un tema mental, perquè és que, insisteixo, que el Madrid ja va encarar el partit cagat. Jo estic convençut. El que passa és que des d'aquí això moltes vegades no són capaços de veure-ho, no? En el fons, penso que és un complex que tenim, no? De que, ostres, el Madrid, el totpoderós Madrid, però ells també pensen, no? Tenen cap. I, bueno, és que darrerament com deies tu, la teva expressió, els agafen de matrícula, no? Com dius tu, el Hansi, bueno, va ser un partidàs immens, tu. O sigui, ens està regalant aquesta temporada uns partits d'aquests que, en fi, com deien en una ràdio, d'un dia que estàs amb la moral baixa, tornant-te-la a posar perquè és una passada. I volia comentar... La pressa de moral que pot venir per partits futurs, perquè el Madrid ara, quan torni a jugar al Barça en Lliga, el tercer partit que queda, que s'ha de jugar aquí a Montjuïc al mes de maig, vindrà completament desmoralitzat i amb una por tremenda de poder encaixar una golejada d'escàndol. Sí, bueno, i et dic una cosa. A mi, no sé, jo quan sento, vale, anem al Bernabéu, a mi em fa més bona cosa que al Camp Nou. No sé. No sé si això ho puc basar en números reals, però em fa la sensació que, no sé, que poden sortir les coses més fàcils. Hi ha una generació de nous culers, que s'han incorporat al Camp Nou els últims 10-15 anys, que s'han incorporat sobretot amb l'era Messi, que estan més convençuts de guanyar el Madrid al Bernabéu que no passa al Camp. Ja van unes quantes repassades. El 2-6, el 0-4, el 1-4, el 4-1 de la Supercopa de fa 2 anys, hi ha un 5-0 un 5-1 al Camp Nou també l'any 2018. Déu-n'hi-do. I escolta, que malgrat que vam guanyar, que va ser incontestable, que tot el planeta Terra va tornar a veure el que hi ha, el que es cou aquí, en Barça, que aquests són una colla replegats, jo no volia deixar passar per alt ni oblidar-nos del tema, com sempre, arbitral, ¿vale? Bueno, imagino que coincidirem que el Madrid, amb el reglament a la mà, hauria d'haver vist 2 dels seus jugadors anar a la dutxa, Vinícius i Camavinga tenen que haver sigut expulsats per segona groga. Exacte. És impressionant. Vull dir, si després diuen que no adulteren la competició, vull dir, és que aquest partit anava a acabar per 8-1. O sigui, anava a ser una cosa històrica. Històrica, sí. Si no expulses a 2 tios del rival que s'ho mereixen... Sí, digues. La segona volta que pot caure una golejada increïble. Bueno, ja, però sí, home, si surten com van sortir ahir, el Barça està bé, està claríssim, però clar, allò ja serà una altra pantalla, una altra pel·lícula. A mi el que em fot és que realment, vull dir, això va incidir, perquè el Barça ho va intentar, però, bueno, clar, ja estava amb 10. Bueno, això és una cosa que va crear controvèrsia. Tothom sembla que va acceptar que el porter nostre li va fer la falta a l'Mbappé. No sé, al final acabaré creient-m'ho, però jo vaig mirar les repeticions, voldria que m'ho diguessis, i jo penso que va fer una piscina professional. O sigui, va sentir... Va buscar el davanter Mbappé, va buscar el contacte amb el peu de... Ja anava caient quan contacta amb el peu de Szczesny i acaba de caure fora de l'àrea, acaba de caure quan ja ell ha fet la inèrcia per caure. Veus? És que jo me n'alegro molt d'escoltar això perquè, clar, hi ha vegades que les imatges te les posen d'un angle que, home, sí, realment, des d'aquell angle tu no pots defensar el contrari. Però és que no és l'angle que toca, no? El van ficar un momentet darrere que no el van tornar a repetir els molt tal, en què jo m'ho vaig mirar i a càmera lenta i vaig dir, aquest tio, perquè és un jugador murri, té escola, saps? Va veure que la pilota la tirava una mica massa cap endavant i jo crec que va veure que no hi arribava perquè estava perseguit per 2 centrals nostres. I el tio es va tirar. Vull dir, això podia haver estat una vermella. No va protestar gaire Szczesny, No va protestar. Ja, aquest és un altre tema, Que és que el Barça no protesta mai res, ningú. Protesta gaire les ocasions, sí.
no protesten i clar. El primer gol del Madrid prové d'una falta a Caçador, una falta de Vinícius a Caçador al centre del camp, que no la xiulen. Exacte. Vull dir que és això, no? Que, bueno, d'acord, sí, com que hem guanyat i va ser un partidàs i tal, doncs tot bé, però jo crec que és un error enorme obviar doncs, el robatori pràcticament cada setmana. No diré cada setmana perquè entenc que algú podria dir que això és exagerat, però posa-li una sí, una no. Si revisa i veiessis la cara de mala llet que posa Gil Manzano, quan surt a veure el penal de Camavinga, quan surt a veure el bar... No cal revisar-ho, vaig veure en primera persona. Surt amb una cara de pomes agres com dient estic obligat a marcar el penal perquè és que li fot el plantillazo en plena cuixa. És a dir, que si no xiules penal per això, jo no xiularàs mai. Home, era penal aquí a l'Aràbia Saudita i a la Lliga B de Mauritània. Vull dir, això és una agressió pura i dura, saps? A la Xina s'ha funcionat. Exacte, no? A les Seychelles. És impressionant, sí. Recordo, bueno, és que a part aquest home té la cara ja estampat a l'esguard, no? Al madridisme, no? Vull dir, d'aquests ganyants que hi ha, no? La penya madridista de Don Benito, membre de la penya madridista de Don Benito. Mare de Déu, senyor. Sí, però tens tota la raó que el tio s'ho mirava com dient... O sigui, estava cabrejat perquè el tio veia que no hi havia com donar-li una volta que jo sabia pitar i punt, no? Perquè, bueno, jo no volia... Jo me'n recordo que pensava, si s'atreveixen a no pitar penal, bueno, en fi, no sé, espero que vingui la ONU o interrompi el partit, perquè això ja estaria massa, no? En fi, va ser molt... Una altra nota positiva, bueno, que mira, te'n recordes al passat podcast, que deies que no les tenies, ho veies... Ho tenies coll avall, el de la resolució de l'Olmo, i mira, què et sembla? Per tot això... Bueno, al final ha sortit cara, de moment, per 3 mesos més, fins al mes d'abril. Jo crec que al mes d'abril tornaran a tombar el cas, tornaran a tombar i haurem de demanar revisió del cas una altra vegada, perquè jo crec que al mes d'abril, quan surti la sentència del cas pel CSD, jo crec que el CSD tornarà a revocar la llicència de Dani Olmo i no podrà jugar els dos últims mesos de la Lliga, tant al mes d'abril com al mes de maig, a no ser que es foti una altra apel·lació o el que sigui, no ho sé, la veritat, però jo crec que al mes d'abril ens quedarem sense Dani Olmo una altra vegada. Bueno, de moment ja tenim com a novetat doncs això, no? El que sol passar també a la vida real política, no? Doncs han sortit els dos clubs, no? Que estrany, el Real Club Esportiu Espanyol i el València Club de Futbol, no? Bueno, doncs expressant el seu greuge, no? Comparatiu, no? El Màlaga que hi pinten això, el Màlaga, que li va robar l'ascens al Nàstic. Sí, ostres, d'això, bueno, mira, aparquem-ho perquè, bueno, és que és molt dolorós, és superdolorós que episodis d'aquests, vull dir, si almenys tinguessin un recorregut, encara que fos una farsa, però és que ni tan sols s'entrin amb robatoris flagrants, ja no de partit o de competició, sinó de categoria, no? És al·lucinant, pobre Nàstic, sí, realment això... Algun dia ho tocarem, o jo investigaré una miqueta perquè no... Sap greu que qualsevol cosa d'aquesta passi així com, en fi, demà serà un altre dia. El van enxampar els de Método 2 dient peces contra els catalans. Sí, bueno, no, sí, és que aquí, vull dir, amb aquest partit s'hi apunta tothom, no? És el Sant Benito que hem d'arrossegar, no?, aquesta vida, però... És el final d'Espanya. Sí. Escolta, jo et volia comentar el tema de les rodes de premsa en el món de l'esport i del futbol. Sí. Bueno, és un esperpent que ja coneixem de fa molt de temps, no? Entre altres coses, perquè és que és un despropòsit comunicatiu, com una casa de pagès, el típic, que sents les respostes que li fan eventualment a l'entrenador, que sigui, però les preguntes, per exemple, no les escoltes mai, no? Jo no sé, em vas comentar que sí que vas escoltar, em refereixo, la roda de premsa posterior a la semifinal, que vam guanyar l'Atlètic, la vas veure, oi? La vaig escoltar per la ràdio, sí. La vas escoltar per la ràdio. Sí. Bueno, he seleccionat 3 talls que els escoltarem d'aquesta roda de premsa perquè veritablement allò ja va superant, vull dir, tot. Quan la gent ho escolti, vull dir, si no ho ha escoltat, jo crec que al·lucinarà. Perquè primer
La roda de premsa comença, ara ho escoltarem. Una periodista de Catalunya Ràdio, per la veu així juvenívola, entenc que hauria de ser una És noia. jovenet i es posa nerviosa. Jo crec que es posa nerviosa pel context, potser el seu primer desplaçament important, fora d'Europa, i es posa nerviosa i no sap traduir a l'anglès, però bueno... Farem una cosa, si et sembla, poso el vídeo i ara ho comentem, ¿vale? Comencem amb el torn de Catalunya Ràdio, ahir detrás. Mireia. Hola, Hansi, bona nit. La puc fer en català, Sergi? Si tradueixes després en anglès, sí, perfecte. Fantàstic. Hola, Hansi, bona nit. Quina relació creus que hi ha entre fer el canvi de Lamine i que el rendiment del Barça hagi començat a baixar? Do you think there's a relation between changing Lamine Yamal and the performance of the team being like a little bit under the starting of the game? És que és al·lucinant. Ja comença la cosa malament per un tema de dignitat, perquè, sincerament, hola, soc fulanita, m'he oblidat el nom, de Catalunya Ràdio. Sergi, puc fer la pregunta en català? Jo, a veure, perdó, Catalunya Ràdio, que jo sabia, una emissora, bilingüe, però que usa el català habitualment, no? Vull dir, ja la pregunta dius, en fi... El que passa, em sembla que a l'Aràbia Saudita el traductor que tenia la Supercopa d'Espanya no en tenia el català. Per això ella pregunta si ho pot fer en català i l'enviat del Barça diu que sí, que li traduirà ell al castellà, però el traductor que tenia posat a la Supercopa d'Espanya... No, ell li diu, la pots fer en català sempre i quan després ho facis en anglès. En anglès. Això és el que li diu, amb l'àudio, el que hem escoltat. I jo no em vull saber amb la noia aquesta, però clar, jo crec que no s'esperava en absolut que li fes fer la pregunta en anglès i, ja has sentit, la noia es fa la pitxa un lío, absolutament, i li surt el joder aquest, no? Que al final... Jo és que trobo que això d'aprendre idiomes és una de les coses que primer superarà la intel·ligència artificial, perquè és que està demostrat que arreu del món la gent no sap tant anglès com la gent pensem aquí. Tu te'n vas aquí, a l'Aràbia Saudita, després, ara posaré un tall d'un altre periodista que era, entenc, d'allà, de Qatar o de l'Aràbia Saudita, que també feia unes preguntes estrambòtiques i a sobre s'equivoca i parla del Liverpool, saps? Vull dir, ara mira, l'escoltem aquest, que tampoc no té desperdici, aquest àudio. I la veritat és que no he entès la segona part de la resposta. Aquesta tampoc l'entenc. كلنا شاهدنا انطلاقة نادي برشلونة في بداية الموسم كانت تعتبر الانطلاقة الأعظم في أوروبا بعد نادي ليفربول لكن تراجع نادي برشلونة. أعيد السؤال. Again. Can you repeat the question, please? Again. السؤال لا يتعلق. A Flick li deuen traduir a l'anglès, no? De l'àrab a l'anglès. El traductor, en teoria, sap anglès, àrab i castellà. Català no. نادي ليفربول كان نادي برشلونة حقق نتائج جدا كبيرة. Sí, havia dit Liverpool. وعلى أشبيليا وفي دوري الأبطال. Doncs ara, Joaquim, com a contrapunt de les rodes de premsa que feia Xavi, la manera d'encarar-les i tal, i com les fa Hansi Flick, a mi em sembla al·lucinantment molt espavilat l'home perquè no entra al dram de les coses. Li pregunta un periodista de l'esport, no? Ja saps quin magnífic periodisme esportiu que tenim a casa nostra, no? La pregunta, abans de, no sé, felicitar-lo per la victòria, no sé què, directament li pregunta com és que has deixat el Chesney aquest a la banqueta i el Penya l'has fet jugar, no? Hi ha hagut algun problema? La pregunta és així, el que passa és que l'àudio no se sent. I el Hansi Flick, com ara sentirem l'àudio... I veig el que transmeto i dic... Tech played and Iñaki was on the bench. This was the decision. Ha jugat Stensne, que li diu Tech, i Iñaki estava a la banqueta. Aquesta és la decisió. I ja està, i es treu de sobre tota la tonteria, no? Que jo, el Xavi, tothom deia que es passava molt, no? Perquè es rebotava molt. A veure, un punt de raó tenien, però també jo
també el podia comprendre, no? Tu imagina't que ens fiquen a tu o a mi d'entrenadors del Barça i tens al davant a tota aquesta gent que, bueno, en fi, els hem hagut de sofrir com a espectadors sempre, no? Clar, és que costaria mossegar-se la llengua, no? No sé, no t'imagino a tu de primer entrenador del Barça. No seria el meu objectiu. Seria divertit, per això. I, bueno, volia comentar també, Joaquim, el tema de, bueno, sempre que hi ha un Barça-Madrid, doncs ens hem d'emportar un lesionat. En aquest cas, a l'Íñigo, doncs, bueno, 5 partits. Està l'Araujo aquest, que el posen més a fora que a dins, però bueno, fa una estoneta a la ràdio estaven comentant això. Tu què creus que passarà amb aquest Araujo al final? No, jo crec que es quedarà. El nano té ganes d'acabar-se i després de la victòria d'ahir, tota la celebració amb els companys i l'ambient del vestidor. I jo l'he vist en els 2 partits que ha jugat allà a Aràbia, l'he vist molt ficat dins del partit. L'he vist molt concentrat i molt ficat i amb moltes ganes de tirar endavant. És a dir, que jo crec que aquest nano es quedarà. Aquest nano es quedarà, perquè sempre diuen que tota aquesta gent que ha sortit del planter del Barça B, Araujo no és de la cantera del Barça, però sí que va jugar alguns partits amb el Barça B i és un nano que des de petit l'han inculcat ja el que té que fer, no? I ell sap perfectament que per molt que li paguin molt més diners fora d'aquí de Catalunya, ell no serà tan feliç com està sent el Barça. Vols dir, em sembla que intueixo que vols dir que, bueno, potser el seu agent li ha dit que, a veure, entre cometes, que es faci una miqueta la víctima, que el posin en valor i per millorar la fitxa salarial. Sí. Algo així, no? I renovar per una quantitat més alta. Jo crec que serà això. Clar, és que, a veure, jo me n'acordo dels primers podcasts que vam fer que dèiem que, no sé si el Bayern de Múnich, aleshores, que deia que volia comprar l'Araujo sense estar lesionat, vull dir, abans de la lesió, i recordo que tu i jo preguntàvem, ens dèiem, però, bueno, aquest tio és... Com, perdó? Recordo, no? Sí, no, però que dèiem que era... Sobretot tu, me'n recordo que feies una defensa que deies que aquest tio era intransferible, no? I clar, aquest tio s'ha lesionat un any per dir alguna cosa, ha estat una eternitat i durant una eternitat ha passat de tot. Ha aparegut aquest Covarsí, ha aparegut l'Íñigo, que jo crec que encara és una sorpresa més gran que el propi Covarsí en si, no? Perquè dius, ostres, aquest jugador... Hi ha poc recorregut, li queda potser 2-3 anys. Sí, ja té uns anyets, però bueno, vull dir que ni tu ni jo, penso jo, l'any passat ens podíem imaginar que seria un dels referents, no?, del central de defensa del Barça. Bueno, jo crec que tothom diu que ho està fent bé i tal, i jo penso que ho fa bé, però sí. És això, és que ara si es venen a l'Araujo, clar, tu imagina't, Déu no ho vulgui, però li passa alguna cosa al Covarsí, com els hi passa als jugadors del Barça, que a vegades ja no els hem vist més durant mesos, i clar, ens quedem coixos, Aquest el Christensen, no sé, tu estaràs més enterat que jo, saps com avança la seva lesió o què? Perquè fa un fotiment. Torna a finals de gener. A finals d'aquest mes torna... Finals de gener. Ah, bueno, això és ja. Deien que no podia jugar a la Supercopa perquè encara estava una miqueta verd, però que després de tornar a la Supercopa podria jugar algun partit de Copa. Bueno, a veure. Sí, perquè clar, és que el que no vull imaginar-me és que, no sé, allò, el fatídic mes d'abril, no?, que sempre passen coses dolentes d'aquestes, és com una espècie del mes d'octubre. Clar, que anem coixos, no?, perquè jo tinc esperances de que estarem ben amunt, Ara estic amb el mode ja optimista total, Espero no haver-me de menjar les paraules, però jo penso que podem arribar, Podem arribar a la final de la Champions i ja pots recordar que vas dir que et tiraries al riu Nil, No a caïda. Això són paraules majors, final de la Champions, Paraules majors. Bueno, paraules majors són guanyar-la, Mira, si la guanyéssim faria 10 anys, just quan faria 10 anys, això és perfecte, tu. El Madrid no la guanyarà, la Champions. De la final de Berlín. Exacte, sí. El Madrid jo crec que no. Vull dir, aquest any, escolta, si us plou, la Moreneta, que tothom m'escolti, vull dir, el Madrid ja no pot... La defensa del Madrid fa aigües per tot arreu. Sí. Jo veig una defensa del Madrid molt feble, amb Lucas Vázquez, amb el Lucas Vázquez aquell que està ja pel retiro. Ha de somiar amb el Rafinha, però cada nit, el Lucas Vázquez aquest, que se l'ha pisat 20.000 vegades. 20.000 vegades l'ha pixat 20.000 vegades en els Barça Madrid.
Bueno, doncs té molt bona pinta això. Estic segur que el proper podcast que farem estarem celebrant potser canadetes, qui sap. Hem d'inaugurar noves seccions, ja comentaré també els oients. Això serà prou més divertit encara. Et volia acomiadar, Joaquim, moltíssimes gràcies per fer realitat aquest 6è podcast d'Encén les orelles. I bueno, visca el Barça i visca Catalunya. Visca Catalunya lliure. Salut. Salut. Foteu-li canya i no pareu fins l'endemà. Foteu-li canya i tota la nit per escoltar i un milió de vegades més. Encén les orelles.